La Fundació La Caixa i CaixaBank han donat el tret de sortida a la segona edició de la campanya Cap Llar Sense Aliments, que pretén donar suport econòmic als bancs d'aliments per poder abarcar l'augment de demanda que hi ha hagut a causa de la pandèmia. En concret, el Banc dels Aliments de les Comarques de Tarragona s'estan atenent fins a 37.000 persones diàriament, un fet que corrobora la necessitat d'engegar campanyes solidàries. Ells l'any passat ja van aixecar la mà demanant ajuda i aquest any no han fet més que veure incrementar les cues en els llocs de centres de distribució d'aliments i han notat sobretot que persones que fins ara no havien acudit mai al Banc dels Aliments hi han anat ja per primera vegada, sobretot doncs, parelles joves o bé inclús famílies de rendes mitjanes i baixes que s'han quedat malauradament sense feina i s'han vist obligats a acudir als bancs d'aliments. I el que esperem és això, seguir sumant solidaritat i aconseguir el màxim de donatius possible i fer això, que cap persona es quedi sense l'alimentació bàsica pel seu dia a dia. Campanyes com les que ha engegat CaixaBank permeten que el Banc d'Aliments tingui liquidesa per adquirir els productes necessaris. És per això que des de l'entitat agraeixen el seu suport. CaixaBank ha hecho un ejercicio intelectual de solidaridad más fuerte de lo habitual y que no hacen otras instituciones. ¿Y qué sucede? Que, por ejemplo, nosotros hemos comprado hace unos días 340.000 kilos de comida. ¿De dónde sale esto si aquí no tenemos nada? Pues con donativos, con tal, con grandes donaciones. Además, las empresas agroalimentarias también se han sumado a esa donación solidaria. La campanya va iniciar-se el passat mes d'abril i s'allargarà fins al proper 30 de juny. Tots aquells que vulguin fer els seus donatius ho podran fer a través de les oficines de CaixaBank, amb les diferents plataformes de la Caixa o visitant la pàgina web Cap Llar Sense Aliments.